el torn de text i preguntes. Tenim el Pau aquí, si aixequeu el dit, el Pau vindrà. Bona tarda. Per no fer caminar massa, no ens hem de res cap dalt, com a vegades, com el veig que sabeu. Primer que vulgui, aixequi la mà. Hola, bona tarda. Soc el Jordi Manolès i soc l'alcalde de Llorenç. Una pregunta que tenia al cap quan he vist el motiu de la xerrada, el perquè dels exèrcits, era el fet de que si Catalunya necessita un exèrcit, perquè hi ha diferents teories sobre aquest tema. Hi ha gent que està a favor de tenir un exèrcit propi i hi ha gent que no està a favor d'això. Llavors, quina opinió, quina visió té d'aquesta opció? Miri, fa molt ben plantejar-ho, perquè és un tema de la màxima actualitat, però heu de compte del que ell, ja suposo que pensa la resposta. No necessitem res, de res, de res. És més, jo formo part d'un grup a Barcelona que es diu El Peu de Pau, que estem traient constantment documents, fem missatges i fem conferències per fer entendre que Catalunya pot ser perfectament un país sense cap exèrcit, que no el necessitem per res i que no ens falta. I a més, suposant, com diuen alguns experts, que podríem tenir de 20, 25, 30.000 persones, què faríem davant d'un exèrcit espanyol que té 140.000? Què faríem davant d'una altra que no sé quants que hi hagi? Seria una despesa inútil de ser. Catalunya, afortunadament, té una llarga història de defensa no violenta. Tenim líders històrics, com el propi Lluís Maria Xirinacs, que deveu conèixer, que ens han ensenyat de quina manera aquí ens falta res de res. Per mi, la cosa està clara. Dues coses li volia dir. Primer que tot, felicitar-lo per aquesta valentia de parlar-nos dels Borbons amb la situació actual que s'està donant. Que el millor criticar aquesta gent vol dir que no tingui conseqüències per vostè. Felicito de veritat. No, però... I el segon tema és que ha parlat de la despesa militar, però hi ha un altre tema que també preocupa moltíssim, que és el deute que ha generat el govern espanyol i que no se'n parla massa per compres aplaçades i que això afectarà el futur de l'economia del nostre país. Té tota la raó, perquè aquestes despeses formen aplaçades, formen una mica de part d'aquella qüestió que jo els deia de dissimular la despesa militar. Ho estan contractant a través de les empreses, aleshores proposen que després algú ho acabi pagant, però de moment què fan? Reben crèdit bancari per pagar les empreses i després el govern ha de tornar aquest crèdit bancari, que és de quantitats substancials. Perquè encara, vostè diu una cosa i em podria dir, no, he dit que si mirem l'estadística, el govern espanyol gasta 28 milions d'euros al dia en despesa militar i que de debò són 52. Però m'he quedat curt, són més de 52. Perquè resulta que el govern espanyol el que fa amb tots els ministeris, però també ho fa amb el Ministeri de Defensa, és concedir allò que s'anomenen crèdits extraordinaris. Els ministeris no arriben a final de mes. El Defensa, el que més quantitat deixa de pagar. Llavors, què fan? Demanen crèdits extraordinaris. El que passa és que aquests crèdits extraordinaris no apareixen mai en els pressupostos de l'Estat perquè són donats quan ja el pressupost s'ha aprovat. I en general, els periodistes, els diaris, quan parlen de pressupost militar, es miren el pressupost de l'any. En canvi, no miren mai allò que hauria de ser, que és el tancament del balanç a final d'any. Però, com que el Tribunal de Cuentas, el tancament del balanç a final d'any no ho publica fins 4 anys després, ja em dirà vostè quin any 3 ara a veure quina va ser la despesa militar de l'any 2013. No ho mira ningú. I per tant, amb això ens rebem encara més. Hola, el tema de... que a vegades sembla que des d'aquí puguem fer poca cosa, tot el tema, per exemple, de tenir els diners que hi en tingui en bancs que no són ètics, o el tema de l'objecció fiscal, poden ajudar una mica en aquesta situació? També agraeixo això perquè abans, per escurçar, no he volgut parlar d'aquests temes que són bàsics. Primer, avui em diré,
la gairebé totalitat dels bancs espanyols tenen inversions militars. Només aquells que es diuen banca ètica. I alguna caixa d'estalvis antigues, com la caixa de Pollença a Mallorca i la Muntanyera a València, i suposo que també, segurament menys, allò que en diem caixes rurals populars, tots els altres, tota la banca espanyola, té inversions en Berlín. És veritat que hi ha alguns que tenen inversions més grans i altres que tenen inversions més petites. Com a més grans, en primer lloc el Bilbao Vizcaya, en segon lloc el Santander, en tercer lloc la Caixa. Això d'entrada. Ara, a partir d'aquí hem de començar a pensar en això que molt bé plantegeu, que s'anomena banca ètica. Reconec que l'expressió banca ètica és inversemblant, perquè reunir la paraula banca i la paraula ètica no ho pot fer ningú. És allò que una vegada un periodista em va dir, que s'anomenava oxímoron. Diu, vostè li agrada la banca ètica? Dic, sí, m'agrada. Diu, però s'ha donat compte que és un oxímoron. Dic, miri, perdoni, però jo aquesta paraula no l'he sentit. I aquest senyor m'ha dit això, home, oxímoron és aquella expressió que utilitzen els filòlegs per referir-se a dues paraules en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè si jo pronuncio la paraula banca, l'ètica no la veu ningú. I si jo pronuncio la paraula ètica, la banca no la veu ningú. Llavors em va agradar aquesta idea d'oxímoron. Tant em va agradar que gairebé a títol de divertimento i em vaig proposar que una primera col·lecció d'oxímoron. Vaig agafar una llibreteta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica, d'acord. Però esclar, una col·lecció per ser mereixedora de tal, cal que tingui més d'una peça. Una col·lecció d'una peça no és per res. Per tant, em calia trobar més peces de més de banca ètica. I vaig ser-hi sol. Vaig sortir al carrer, va passar una furgoneta i la furgoneta deia fusteria metàl·lica. I com? Més aviat era la fusta. És que molt bé, ja en tenia dos. Aleshores, aquells dies estava la guerra d'Iraq i vaig sentir per les notícies que deien en esta població, òbviament ell aquí, ha caído fuego amigo. Dic, el meu, que s'ha caído fuego, més aviat era enemigo. Per cert, la població no va progressant, em trobo un company i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxigen. Ja has posat el més famós de tot. Quin és? Home, diu, és un que va popularitzar un còmic nord-americà que es deia Groucho Marx. Dic, sí, tots sabem qui era Groucho Marx, però què deia? Diu, sempre deia el mateix, intel·ligència militar. I no fa gaire temps em vaig trobar a Barcelona, un company em va dir, mira, ara estem constituint una nova ONG aquí a Barcelona. Dic, la veritat és que d'ONGs hi ha moltíssimes, potser si en veu una de nova, benvinguda a CIA. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà, aduaners sense fronteres. Però en fi, independentment d'això, ja afortunadament, vostès deuen saber que tenim el trio dels banys, que tenim FIARE, que tenim COP57, que tenim Acció Solidària contra l'Atur, que tenim petites institucions, però que s'han anat desenvolupant en els darrers anys. Actualment, per exemple, una part molt important dels seus recursos l'Ajuntament de Barcelona els està col·locant en banca ètica. La banca ètica es compromet, primer, a transparència, a explicar què fan els seus diners, en segon lloc, aplicar allò que es diuen criteris negatius, no els posarem als altres, no els posarem a les drogues, no els posarem a la situació infantil, i en tercer lloc, a destinar-ho a generació de feina, a destinar-ho a medi ambient. Per tant, és bo que comencem a pensar en banca ètica. I l'altra qüestió que plantejava és allò que s'anomena objecció fiscal. Aquí a Catalunya, l'objecció fiscal data d'un any molt concret. La vam començar a fer l'any 1983, arrel de la incorporació d'Espanya a l'OTAN l'any anterior, que va significar un increment inconmensurable de la despesa militar. Ens vam negar a pagar-la i des d'aleshores un grup, que no és massa brutal, que deuen ser 300 o 400 persones l'any, cada any practiquem allò que es diu objecció fiscal. Què vol dir? Molt senzillament. Que si hem de pagar, us explicarem un exemple ben gràfic, si jo haig de pagar 1.000 euros en el meu impost sobre la renda i el Ministeri de Defensa té el 5% del pressupost de l'Estat, en realitat en té més pel que he dit abans, però per no complicar la cosa deixem-ho un 5%. Vol dir que dels meus 1.000 euros que jo pagaré de creació de renda, 950 els faran servir per moltes coses.
útils o inútils, com el cas Royal, però els faran servir. En canvi, els altres 50 els faran servir per l'exèrcit. I jo no estic disposat a que els meus diners siguin sent l'exèrcit. Que veiem, que ho hem de fer la meva declaració de renda, jo vaig al banc i només ingreso 950 euros. Però perquè Hisenda no es pensi que jo els vull enganyar, prèviament hi ha anat alguna ONG de confiança i els hi han fet un donatiu de 50 euros. M'han donat un rebudet i aleshores jo vaig al banc i dic, mira, jo els hauria de pagar 1.000. Però com que 50 se'ls gasten malament, jo ja me'ls he gastat bé. I aquí tenen el rebudet dels 50 més els 950 que faltaran. Poden passar dues coses, que la teva declaració sigui positiva o negativa. Si és negativa, no passa res. Però si és positiva, tu els has deixat de pagar allò. I aleshores, al cap de 2 o 3 mesos, Hisenda lenta però segura, t'envia una carteta i et diu, escolti, repasso la seva declaració i aquí no t'ho faltar 50 euros. Vostè, a l'ONG, doni el que vulgui, però a mi ja m'està donant aquests 50 que falta. Tu procures no fer-ne cas i al cap de 2 mesos més Hisenda, més lenta i més segura encara, t'envia una segona carteta i et diu, escolti, que vostè no fa cas, ara 50 euros més de multa, em penso que diuen porter sacat o que no sé què vol. 50 euros més. Segueixes sense fer-ne cas i al cap de 2 mesos més reps una altra carteta que dius, escolti, ara ja sense que vol l'exigència. L'embargarem. De 50 euros l'embargarem. Tu també no fas cap cas i al cap de 2 mesos més reps una carta que en aquesta ocasió ja no és d'Hisenda, és del teu banc, Caixa d'Estalvis, en què et diu, escolti, allà on vostè tenia 200 euros en compte, només li queden 50, perquè els altres 150 no els hem quedat, doncs, per aquestes maniobres. Estigui vostè tranquil. I algú dirà, però quina tonteria, per deixar-ne de pagar 50, n'he acabat pagant 150. D'acord? Però vostè recordi que els meus objectius de consciència, per deixar de fer un any i mil, anaven 3 anys al Sahara. I va ser gràcies a això que es va deixar de tenir la millor llibertat. Perquè a la història, és un futur moment que viu Catalunya, les llibertats no es regalen, es conquereixen. I per tant vol dir que hem de fer aquest sacrifici. Ara, fins i tot de vegades hi ha resultats bons. Un company meu, diputat del president del Parlament de Catalunya, va fer recursos. I quan li va posar aquesta multa, que en lloc de 50 havia de pagar 150, va fer un recurs. Primer, el Tribunal Econòmic Administratiu, després l'Audiència Provincial, van pujant l'escala. I finalment ha arribat el famós Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, aquell que està davant de la Unió. I ara no fa gaire, li havien donat la sentència. Què li havien dit? Miri, a vostè per deixar de pagar 50 euros, Hisenda se n'hi ha quedat 150. Els primers 50, vostè els ha de pagar. Perquè a tot Espanya no hi ha cap llei que perdoni aquests 50 euros. Però els 100 que li han posat de multa, Hisenda els ha de tornar. Perquè Hisenda només pot posar multa quan hi ha hagut voluntat d'enganyifa. I vostè des del primer dia no ha tingut voluntat d'enganyifa, perquè vostè ha anat amb el rebudet de l'ONG. De manera que la nostra sentència és que li tornin el 100 i que pagui els altres 5. Alguna cosa, progressa. El que sí que és llàstima és que ara, avui en dia, aquesta reclamació d'Hisenda acaba tristament en el teu compte corrent. Perquè abans, quan la gent no tenia gaires comptes corrents, no et podien embargar la compte. El que havien de fer era anar a casa teva. Hisenda t'enviava una carteta i et deia, escolti, com que vostè ens ha deixat de pagar aquests 50 euros, que aleshores eren pessetes, doncs estigui preparat dilluns al dematí i arribaran els funcionaris d'Hisenda. I tu preparaves la porta de casa amb una bicicleta vella, un televisor trencat, alguna cosa d'aquesta, i venia el d'Hisenda, això val 2 euros, això val 3, això val 4, fins que tenia la compte que arribés. Fins i tot al País Basc hi havia una gent molt espavilada, que es va llegir el reglament de recaptació i va trobar que entre els béns embargables, perquè el reglament de recaptació era del segle XIX, també hi havia animals vius. I quan va arribar Hisenda, li van deixar unes gallines, uns gats, no sé què, i Hisenda se'ls va haver de quedar, com deia el reglament de recaptació, amb l'obligació d'alimentar-los fins que s'acabés l'embargament. Com que això ja se suposava que no seria mai, aleshores van canviar el reglament i es va colar. El Draghi, el senyor Draghi, el senyor Draghi hi ha anunciat,
sé quin dia, veig rejar el 50% de la compra de deuda. L'Estat li van caient els venciments. Si Europa, el Banc Central Europeu, baixa la quantitat de compra de deute, aquesta deute d'una altra s'ha de quedar. Si ha d'anar a fons d'inversió internacionals, vol dir que ràpidament, i l'inflació hi és, els interessos pujaran. Amb la deute actual d'Espanya, d'1.380.000 milions d'euros, només un 1% suposen 13.000 milions d'interessos. Com això es pot solucionar? Permeti'm, després ho aclariré, però permeti'm que li digui una resposta molt radical. Primer, el senyor Draghi és un delinqüent, segon, el deute no s'ha de pagar. Ara, un cop dit això, haig de fer una mica de clarinet. El senyor Draghi és un delinqüent, com una cultura de delinqüents que dirigeixen les finances mundials. Vostè sap que els països com Espanya, o podria ser Grècia, o podria ser Itàlia, han tingut un deute, han arribat aquells senyors de negre amb una maleteta. Qui són aquests senyors de negre? Tres personatges. Un, vostè l'acaba d'esmentar, el Mario Draghi. El Mario Draghi ha treballat durant 9 anys com a director, tinc un llibre a casa que ho explica, d'un dels bancs més delictius del món, que es diu Goldman Sachs. Un delicte cada dia. Un delicte cada dia. Qui és l'altre senyor de la tòrica comunitària? És un senyor que es diu Jean-Claude Juncker, president de la Comissió de les Comunitats Europees. Què feia abans Jean-Claude Juncker? Era primer ministre de Luxemburg. Què ha fet? Ha convertit Luxemburg en un paradís fiscal. Qui és el tercer membre de la tòrica comunitària? Una senyora que es diu Christine Lagarde, que és la presidenta del Fons Monetari Internacional, processada per delictes econòmics a França. Tres delinqüents són aquests senyors que no se van cobrar això. Tres delinqüents. I encara podria afegir, no vull entretenir, una llistadíssima d'altres persones que estan en la mateixa hora. Per tant, davant d'un delicte d'aquest tipus no se'ls ha de cas. Segon, jo formo part d'un grup que ja fa anys que funciona aquí a Catalunya, que és per l'impagament del deute. O millor dic, més que per l'impagament, per una cosa prèvia, per l'auditoria del deute. El deute s'ha d'auditar. Si el deute el govern espanyol la contré per una cosa positiva, perquè ha fet un hospital o qualsevol cosa, sense enganxa dins de l'hospital, s'ha de pagar. Però si el deute s'ha contret per aquests interessos obligius que diu vostè, o per aquesta absurda despesa de defensa, o per la indemnització del senyor Rato, doncs se me'n fa. Aleshores, és a dir, aquest deute no s'ha de pagar. Argentina, Cuba, Alemanya, en el seu moment, no han pagat el deute. I per tant, valdria la pena que em prenguessin la mateixa. Sé que és molt difícil, sé que pot haver-hi molta repressió al respecte, però si volem ser un país com cal, hem de començar a defensar-nos. No només el Tribunal Constitucional, que ho hem de fer, sinó també totes aquestes autoritats europees. Ho sentirà que no hi ha la solució, esclar. I realment
fa unes conclusions molt inquietants. Sempre hi ha d'haver un enemic. Aquest enemic ha d'existir sempre. A partir d'aquest enemic se creen unes necessitats defensives que fan que al món sempre hi hagi una èlit que dirigeix i una massa oprimida i pauperitzada. Realment, passen els anys i dona la impressió que això del senyor Orwell es compleix. M'agradaria saber la seva opinió. Moltes gràcies, Arcadi. Encara que no et veig que no fos, em penso que ets en Jaume i ho tens sempre. A veure, una qüestió. La construcció d'imatge de Nick és molt fàcil perquè tots som uns perfectes xeiets i ens creiem de mirada allò que ens diuen els anys mitjans. Posaré un exemple. Tu n'has parlat d'una i una altra guerra paral·lela a la d'Iraq, de la que tu has parlat, era la guerra d'Afganistan. A la guerra d'Iraq, tots varen sortir al carrer. Més d'un milió de persones aquí a Catalunya i més de 400 milions arreu del món. Animats per l'èxit d'aquestes manifestacions, mes de febrer de l'any 2003, en els que estàvem darrere d'aquestes manifestacions, ens va semblar oportú organitzar-ne una altra contra una altra guerra que havia passat més desapercebuda, però que era igualment vigent, que era la guerra a l'Afganistan. La vàrem fer, aquesta manifestació, però a diferència de la guerra d'Iraq, vàrem ser allò que es diu 4 cats. 4 cats, 4-5 mil persones, que no eren res davant del milió. A què era degut el fracàs d'aquesta campanya de la guerra d'Afganistan i a l'èxit de la guerra d'Iraq? Perquè tu ho has dit molt bé, de la guerra d'Iraq tots vèiem que era una enganyifa, que anaven a buscar petroli, que les armes de destrucció massiva no existien, que el senyor Bush li tenia l'ull posat en el senyor Hussein, etc. En canvi, cal reconèixer que l'explicació que es va donar a l'opinió pública de la guerra de l'Afganistan era radicalment diferent. I van devorar la píndola perquè la gent s'ho empassés sense dificultat. Què va dir el senyor Bush quan va començar no la guerra d'Iraq, sinó la guerra d'Afganistan? Va dir, vaig a Afganistan. Això ho havia fet una mica abans, un any i mig abans de la guerra d'Iraq. Per què vaig a Afganistan? Va dir en Bush, per 3 raons. Primera, perquè fa un mes i mig s'han produït uns terribles atemptats a Nova York, han caigut les torres bessones, i hem après que el responsable d'això era un senyor que es diu Osama Bin Laden i que s'ha refugiat a l'Afganistan. Per tant, anem a l'Afganistan a buscar a Bin Laden. En segon lloc, va dir en Bush, també anem a l'Afganistan, perquè hem après que la condició de la dona és pèssima i si anem allà, potser la millorarem. I en tercer lloc, va dir en Bush, convé anar a l'Afganistan, perquè hem après que hi ha molt tràfic d'heroïna i com més ben segur, això no és bo per la salut. De manera que anem a l'Afganistan. Davant d'aquests 3 arguments, diguem-ne, convincents, la gent va dir, home, si anem a trobar Bin Laden, si mirarem la condició de la dona i si triem el tràfic d'heroïna, endavant la guerra a l'Afganistan. Ara han transcorregut 16 anys. Primer, han trobat en Bin Laden, oi tant, ja fa molt anys. El van trobar, no a l'Afganistan, al Pakistan. El van matar immediatament, van llançar el seu cadàver al mar perquè ningú pogués esbrinar mai si era o no era en Bin Laden. Però atenció, val la pena saber algunes coses. Abans de dedicar-se a la política, el senyor George Bush tenia un negoci de petroli i un dels socis del seu negoci de petroli es deia Salem Bin Laden i era germà de l'Osama. Cal dir també que el pare dels germans Bin Laden havia mort l'any 1968 amb un accident d'aviació, quan amb la seva avioneta, que per cert hauria de ser bastant dolenta, estava sobrevolant els pous de petroli per encàrrec del seu patró. I qui era el seu patró? Era l'amo dels pous de petroli que la feia vigilar amb aquesta avioneta. I com es deia aquest senyor? Es deia Prescott Bush, avi d'un president Bush, pare de l'altre president Bush. El Bin Laden i el Bush tenen negocis conjunts fa molts i molts anys. En segon lloc, la condició de la dona. Ara fa 3 anys que va venir per Barcelona una diputada, Malalai Joya, afganesa, i ens va explicar, als que la van escoltar,
que a hores d'ara, 12 o 13 anys després de començar la guerra, la condició de la dona a l'Afganistan era molt pitjor que com era a l'any 2000. I finalment, si tenim en compte el tràfic de l'Uïna, veurem que, segons dades de Nacions Unides, des de l'arribada dels americans a l'Afganistan fins ara, el tràfic d'heroïna s'ha multiplicat per 5. I atenció, una cosa que val la pena saber. Ens diuen aquestes dades que el màxim organitzador del tràfic d'heroïna a l'Afganistan és un senyor que precisament va morir l'any passat, que es deia Karzai, el germà del qual Karzai, també com ell, va ser nomenat president d'Afganistan per als Estats Units, ha dit el dia que van arribar a Kabul. Immediatament, aquest tal senyor Karzai, el president, va organitzar una trobada amb dos presidents de dos països veïns, a l'oest, Turkmenistan, a l'est, Pakistan. I amb aquesta trobada van decidir que ara que hi havia un nou règim, construirien un oleoducte que trauria el petroli del Turkmenistan. El Turkmenistan fa frontera amb el mar Caspi, és molt ric el petroli. El canalitzaria primer el Turkmenistan, atravessaria després Afganistan, entraria finalment al Pakistan i desembocaria a l'oceà Índic, on la majoria d'ells de l'època ens feien saber que seria carregat amb vaixells petroliers que es l'endurien cap als Estats Units. Finalment hem de saber que aquest oleoducte ja ha estat construït, ja s'ha acabat, ja està en funcionament. Qui l'ha fet? Una sèrie d'empreses, sempre és una obra complexa, però hi ha hagut una empresa que ha dirigit l'obra, que ha signat contractes amb els tres països implicats. Com es diu aquesta empresa? Halliburton. I qui és el president de Halliburton durant molts anys? Un senyor que mira per on es diu Dick Cheney, vicepresident d'en George Bush. Preses de pèl constant perquè tota la humanitat és confosa, amb mitjans de comunicació que van al darrere. I de la mateixa forma ens ho van fer entendre, i vaig una mica a la primera pregunta, l'OTAN mai ha tingut cap sentit. Per això, abans que el que jugués la Unió Soviètica, l'any 82, ja ens declaràvem en contra de l'OTAN. L'OTAN va ser un invent dels Estats Units per fer de vots al seu costat aquells països que ell havia alliberat durant la guerra. L'OTAN era la manera de seguir vigilant Alemanya, de seguir vigilant Itàlia, de seguir vigilant França, de seguir vigilant Gran Bretanya, que no s'escapessin del seu poder. Igual que la Unió Soviètica havia creat el mercat de Varsovia per vigilar Bulgària, Hongria, Polònia, que no s'escapessin de la zona de l'OTAN. I fixeu-vos bé, les grans obres que han fet l'OTAN i el Tractat de Varsovia allà a la seva història no ha sigut altra que reprimir en els seus països membres. Què ha fet el Tractat de Varsovia? Doncs ja ho sabem, bloqueig a Budapest, bloqueig a Varsovia, primavera de Praga, que la van tancar ells immediatament, tot el que vulguem. I atenció, què ha fet l'OTAN? L'OTAN ha destruït la revolució grega, l'OTAN ha destruït la revolució turca, l'OTAN ha impedit que Itàlia s'establís, una cosa que es deia el compromís històric que havia negociat un personatge que molt recordarà, que es deia Aldo Moro. L'Aldo Moro va ser assassinat i quan la vida d'Aldo Moro li van preguntar qui havia matat el seu marit, va agafar un mapa i va assenyalar Washington. Això ha servit una mica, el Tractat de Varsovia i l'OTAN. Per tant, no calia que ara es fessin la Unió Soviètica. L'OTAN ha estat una institució criminal des del seu punt de vista. Bé, si hi ha més preguntes, donarem per... era de manera d'adoctrinar o de
taxista el que anava per a molts soldats. Després ha sortit abans la paraula enemic. I quan em van dir això d'anar a fer la mili, es veu que això de l'exèrcit i enemic era allò d'anar a barallats, no? D'enemic, la pregunta és, ja, quins enemics té l'estat espanyol? Abans ha sortit Catalunya, però quins enemics té? Si comencem per dalt, hi ha França, al nord, no? Membre de l'OTAN. Si anem cap a l'est, no sé si el mar Mediterrani és enemic nostre o no, en principi no, deu ser neutral el mar, i a la banda de l'oest tenim Portugal, que també és de l'OTAN, no? Hi ha hagut unes èpoques que deien que l'únic enemic, diguem-ne, que tenim a prop era el Marroc. I quan es diuen les dades, un dels països que ens comprava més armament era el Marroc. Inclús també tenia convenis a nivell de pesca, etcètera, de convenis. Inclús no deu ser gaire enemic nostre quan un ex president del govern, que es diu Felipe González, tenia el xalet al costat del rei del Marroc, no deu ser gaire enemic. Per tant, és allò d'intentar buscar enemics que no hi són, allò que deies tu. Després també, i a passar que també sortien els submarins aquells, quan estem parlant d'això d'inversions militars, no? Hi ha aquells submarins que de tant en surten, que van cap avall però no pugen. I és allò de, quan estem parlant de pressupostos, que una cosa que val tant, després li van anar afegint, a veure si hi ha un moment o altre que tira nou. Bé, moltes gràcies. Jo donaria també per una xerrada, perquè és un tema que m'agrada molt, però hauré d'anar. Jo sempre he admirat bastant, perquè l'època franquista sempre ens envia d'allà una mica a l'altre costat dels Pirineus, fins que he caigut per terra. Però la incapacitat dels francesos de votar un personatge impresentable, que es diu Macron. Esclar que la Macron era més impresentable, com has comptat, però com poden haver arribat a tenir un personatge d'aquesta dimensió com un error? Això és la incultura més absoluta que els mitjans de comunicació francesos han posat a les campanyes electorals. No m'ho explico, se'n creu, perquè sempre he apreciat una mica la cultura francesa, però ara m'ha decebut molt i, evidentment, en Macron ha aprofitat per posar la directa, ha aprofitat la incultura dels francesos i mirar endavant. Altres qüestions d'inversions militars. Evidentment, això és el gran negoci de les empreses que fan això. Cada vegada s'han gastat més diners i de vegades de la manera més inútil. Quan van començar amb aquestes enormes despeses de l'OTAN de l'any 82, que abans he dit que va provocar els més casos de ficció fiscal, una de les compres més destacades que es van fer va ser la de 72 avions de combat que venien d'Estats Units. Es feia una empresa americana que es diu McDonnell Douglas. Quan van arribar aquests avions aquí, mira per on, se'n van estavellar dos. Els dos primers van arribar. Aleshores, els periodistes van anar a veure el ministre de Defensa, que en aquell moment era un flamàtic, que és l'alcalde de Barcelona, anomenat Narcís Serra. I diuen, escolta, senyor Serra, com pot ser que comprem aquests avions? Valien en aquell moment 7.000 milions de pessetes cadascun, i els dos primers que arriben ja se n'estan. I en Serra, sense perdre la paciència, va dir, escolti, això no havia de combat. És un aparell molt complex. Els nostres pilots encara no estan entrenats. I el fonamental del Douglas ens han dit que dels 72 que ens n'han venut en podrien caure un 20%. 20% sobre 72 o 14. Només n'has treballat dos, estem dins del cruix, vagin a dins cap a casa. Textual, així verà. I una altra cosa, dins d'aquestes despeses extraordinàries, i aquesta potser encara és més dolorosa, la segona gran despesa que es va fer va ser la de la construcció d'un portaavions. Espanya, contràriament al que la gent es pensa, no ha tingut mai dos portaavions, n'ha tingut només un. Primer tenia un porta-helicòpters, que es deia Dédalo, que es va haver de desballestar, i després ha tingut un porta-avions. Però ha canviat dues vegades de nom per aquest porta-avions. Primer es deia Almirante Carrero Blanco, no faig comentaris perquè poden caure multes, però una cosa d'aquesta mena. I el segon, que era el mateix porta-avions, el van rebatejar per una cosa més moderneta, que es deia Príncipe de Astúries. En aquest porta-avions Príncipe de Astúries, l'exèrcit el va designar buque insígnia de l'armada espanyola, que si volen que sigui així, no sé què. Però deu ser una cosa molt important.
De manera que hi ha un problema, perquè Espanya només té un portaavions. Si és el buque insígnia de l'armada espanyola, vol dir que ha de fer molta feina. Però, pel poc que jo sé de portaavions, que es tiren a zero, he descobert que tot portaavions, del país que sigui, del moment que sigui, només funciona activament 9 mesos a l'any. Els altres 3 mesos, per la complexitat del portaavions, ha d'estar al moll revisant els avions, revisant les peces. Què vol dir això? Que si Espanya té un sol portaavions, que té una feina encarregada molt important i només la pot fer 9 mesos a l'any, si l'enemic és una mica espavilat i ve els 3 mesos que no toca, ja no el toca. Aleshores la pregunta és, i per què Espanya té un portaavions? O en té 3, o en té 2, o no en té cap? I la resposta ens la va donar un senyor de la Pobla de Segur, que una temporada va ser ministre, i que es diu Josep Borrell, quan en una campanya electoral se li va escapar de dir que aquest portaavions Espanya l'havia construït, perquè era el regal que li havien demanat els militars a l'Adolfo Suárez per poder legalitzar el Partit Comunista. El Suárez volia legalitzar el Partit Comunista i li van dir, no, no ho regalem. Uns quants fregats, no, de coses serioses, un portaavions, i ja està. L'absoluta indignitat, però si asseguro que això ni un sol diputat sobirà que analitza els presos. És un escàndol. A veure si ens hi formem de debò, perquè és un escàndol. Endavant tot el plat que faci falta.